Som una fàbrica de rètols a Zhongshan, Xina. Tenim més de 10 anys d'experiència en exportació de rètols. Grau No. Fresat acrílic milimètric. Grau il·luminat, col·opcional. No acrílic de grau. Grau il·luminat, col·opcional. Aquests són els detalls de l'il·luminació. Tenim tot tipus de mostres de color nou en estoc. També admet la personalització de caixes de mostra. Gran efecte de llum. Donem la benvinguda a la vostra consulta.